sobre aquest muro, allí està el coll, aquesta foto està feta des del poble d'aquest senyor que està allí, de Beniarrés, als peus del Benicadell, i ahir som amb altres vivint, d'acord? Així vostès en tenen un altre. Fa 2 setmanes vaig estar en Jesús Pobre, i així la foto. Això és d'ací en Dénia, però això és una cosa de quasi... D'ahir els dinosaurios de haver un passeig, perquè ja això quasi ningú ho coneix, ningú ho identifica. De fet, per posar les fotos, per intentar il·lustrar això, trobava només això, mar. Tan important, de veres. Però tenia i les marines són muntanya, també. I són horta. Perquè va ser Jesús Pobre i el que n'hi ha així al voltant de tots aquests racons que no sé per quina regla de 3 no s'han ocupat encara, és terra, és agricultura, és algo que no fa falta ser massa major per recordar que això estava viu i formava part de la nostra agricultura, de la nostra economia. I això és l'ecosistema empresarial rural que defineix un determinat territori. Però clar, la vocació del tipus de turisme que estem treballant i certes tendències han fet que plantem determinats productes, des de luego molt rentables, i que s'oblidem del que podria ser essencial per a l'economia. En aquest cas, Dénia pot presumir de tindre un turisme qualificat, però la majoria de turisme que tenim al País Valencià no ho és. La gent no pot viure tot del turisme que ve, el turisme que quan a mi em ve de rebot, la gent que no gasta massa. Torno a repetir que Dénia és una excepció. Però la realitat del turisme que nosaltres tenim és gent que no veu els nostres vins, no consumeix els nostres aliments. Passen les nits ràpidament o ara poden agarrar i tornar senzillament i haver anat a un bar consumint coses que no estan repercutint realment en l'economia. En l'economia d'algú sí, però no en la global, en la que dona vida al territori. Nosaltres busquem aquesta harmonia, que torno a repetir, això no és llunyà, això tots ho recordem. Con la mitja d'edat de l'auditori és que és dels jovens, però els jovens, això no és un somni. Jo l'he vist d'esta manera. Venia res, uns camps treballats, una fabriqueta, un campanar, un poblet, un hospital a prop, que tal de ser el mateix, i una visió d'algo que el reconforta, que t'és agradable, on t'agradaria estar. No sols per 2 dies de vacació, sinó a viure tot l'any. No és fer competència baleària, però si pugem en el globus, perquè el globus és precís pujar a dalt i mirar-nos què som.